defensa, la terra no està en venda, la terra es defensa, la terra no està en venda, la terra es defensa, la terra no està en venda, la terra es defensa. I guerra, guerra, guerra! Guerra per la terra! D'entrada, volem agrair als més de 100 col·lectius i organitzacions de tota mena i de tots els racons dels països catalans que us heu adherit i heu vingut a la mobilització d'avui. A totes vosaltres, gràcies! Som lluites contra projectes urbanístics, contra infraestructures d'energia i de transport, lluites socials en defensa del dret a l'habitatge, pels drets laborals, per la justícia social. I no us podem anomenar totes perquè la llista és llarguíssima, però volem fer especial esment a Sos Baix Llobregat, que ens ha permès quadrar l'agenda per poder venir totes avui aquí. També volem agrair especialment a les companyes del moviment feminista que ens han donat ple suport ara que estem a les portes de la vaga general del 8 de març. I que ens demostren que totes les lluites tenen un mateix denominador comú. Que lluitar pels drets de les dones també implica lluitar pel lloc on vivim i per les condicions de feina que tenim. Totes a la vaga general del 8 de març! Som aquí per a combatre el model econòmic i social capitalista que necessita créixer a tot drap i a tota costa amb projectes que depreden el territori i la vida de les persones. Som aquí per combatre un model que no ens permet fer les passes necessàries per afrontar la crisi ambiental del canvi climàtic, de l'esgotament dels recursos i del deteriorament de la natura. Un model econòmic orientat a augmentar els beneficis dels rics i que condemna la majoria de la població a la pobresa, la misèria i la precarietat. Un model capitalista que no ens permet prendre decisions per ser sobiranes i repartir els recursos de manera justa. Volem denunciar la connivència entre les elites econòmiques i els partits polítics. Principalment el recent pacte entre Esquerra Republicana i el PSC, però també el beneplàcit d'altres partits sense els quals el seu pla no seria possible. Megaprojectes que trinxen el territori, incrementen l'ús de carburants fòssils i massifiquen amb el turisme els nostres barris, costes i pobles. Sabem perfectament que tot això no genera riquesa, que tan sols porta beneficis per als empresaris del totxo, del turisme, dels casinos, del comerç i dels especuladors immobiliaris. No podem seguir per aquest camí. No tenim aigua. No podem pagar el lloguer de la llum. No tenim accés a feines dignes. Hem de canviar el rumb. Cal que comencem a parlar de sobiranies. Cal que plantegem un canvi radical i que comencem a mirar el llarg termini per assegurar també la vida dels que vindran. No hi ha lluites petites o grans, hi ha la força de l'organització popular contra un mateix problema compartit. Totes estem aquí per defensar la nostra terra, per plantar-nos a les agressions continuades que estem patint i no fer ni un pas enrere. Ens hauran d'escoltar. Unim les forces per encarar el futur i fer un canvi de rumb. Necessitem posar al centre les necessitats de la gent i dels ecosistemes. Apostem pels serveis públics i de qualitat,
per produir i repartir justament allò que necessitem per una vida que valgui la pena viure. I per això cal una transformació encaminada a la transició ecosocial. L'única sortida al trinxament de la terra és l'organització popular i la lluita en tots els àmbits i espais. Des dels col·lectius aquí presents, sindicats laborals, lluita estudiantil, la lluita feminista, el moviment per l'habitatge, les plataformes ciutadanes, el moviment ecologista i social, totes defensem la terra i construïm el futur. Ué!